Senyores i senyors, amb tots vostès, Josep Maria Bach. Moltes gràcies, moltíssimes gràcies per ser vosaltres, per jugar amb nosaltres a Si l'encerto, l'endevino. Avui no els hi puc explicar cap bestiesa perquè els guionistes... Veuran, hi ha una convocatòria de guionistes del programa. I avui és jornada de reflexió, per tant, avui no poden escriure. I no els puc explicar cap bestiesa, no sé si això mateix és una bestiesa, però en qualsevol cas estan convidats a participar i els presento concursats. Àngels i Albert, benvinguts. Moltes gràcies per aquí amb nosaltres. I la Gemma i l'Esther, moltes gràcies per nosaltres també. La Gemma i l'Esther, que són dues germanes que viuen a Sant Pere de Ribes, al Garraf. Vostè és la... Sí, sí, em fa cara. Sí, sí, l'Esther ja no, em fa cara de... Perquè col·lecciona animals, eh? Té tortuga, peixos de colors, periquitos... Què té? Que... Sí, que m'endeixo. Sí, sí, que és veritat, sí. Què més té? Tenim dos periquitos, un canari, una tortuga i dos peixos. Està bé, però animals de quatre potes no en tenen. Bé, la tortuga sí que té quatre potes, pobre animal, però... No. Està bé. Mira. Anem pel gos, però el meu pare no el convencem. De moment, coses que no es belluquen gaire. Eh? La tortuga hiverna, ara o no? Ara està a punt, ja està en temporada, ara aviat ho farà. Es fica dins del terra, sota, es colga, sí, no? Sí. Està bé. Mira, i no molesta, durant 3 mesos s'estalvia amb vostès allò, l'enciam i aquelles coses, no? Està bé. Què fa la seva germana? Doncs la Gemma ara està estudiant l'últim curs de batxillerat a Sant Pere, i a les tardes, doncs, va a l'autoescola i va al gimnàs, escolta música... I estan al costat de Sitges, això vol dir al costat de la platja de Vilanova, tenen bon peix, bona platja, bon ambient... Està molt bé, això, eh? Benvingudes i molta sort. Moltes gràcies. I l'Àngels i l'Albert són nòvios, viuen a Sarrià de Ter, al Gironès, tocant Girona. Maco, no? Molt a prop de Girona i molt maco. Molt maco. A més, tinc entès que aquella xemeneia que vostè segurament s'hi han passat per autopista a la sortida nord de Girona han vist i olorat... anys rere anys que feia aquella oloreta tan fantàstica, ja no funciona. Ja no. Ja no fa pudor. No. Jo una vegada vaig anar per fer un reportatge per televisió, vaig preguntar, escolta, aquest fum, aquesta mala olor, que si em van mirar molt seriosos, em van dir, no, escolta, això són mercaptans. Mercaptans, em vaig quedar de pedra, ja no vaig poder preguntar res més, esclar. Així que ja, perfecte, això, doncs ja, si hi ha bona olor, Sarrià, doncs ha recuperat el seu bon estil de viure, la seva qualitat de vida, no? I tant. De què fa l'Albert, explica'ns-ho. És infermer, l'Albert, treballa d'infermer. Infermer, però jo sé que també l'Albert, a més a més d'infermer, és carnisser. Aparentment això no lliga, diguem, no? Perquè, sí, home, no té res a veure, però... No, sí. Clar, sembla que curar ferides i, en canvi, anar tallant allà el tall rodó, doncs... Això és la feina que hi ha. Quan no et pots treballar d'una cosa, et combines amb l'altra, el que sigui. S'ha d'acceptar el que sigui. Està bé. I ella què fa? Explica'ns-ho. Ella és auxiliar administratiu, treballa a carreteres, bueno, mira... Com a carreteres? Sí, sí. A la carretera treballa vostè? No, en un despatx, en un despatx. Ah, un despatx, no a la carretera, no... Bé, molt bé. Benvinguts i molta sort. Gràcies. Gràcies. I per donar força alegria als concursants del plató, els fem triar el valor de les primeres respostes. Vinga, triïn i força alt, si és possible. Molt bé, escolti, ja, Albert, molt bé, una pitjada de 5.000 pessetes. Doncs vinga, per 5.000 pessetes, aquest és el primer dibuix. Frase feta que va sortir el darrer programa, no van endevinar, aviam si vostès ja la tenen vista, se'n recorden o han rumiat. Vinga, Gemma i Esther. Fer la vaca. Fer la vaca, no és fer la vaca. Àngels i Albert. Fer l'animal. Fer l'animal. No, aviam, segueixin veient el dibuix. Realment, realment, el dibuixant hagués hagut de pintar el senyor aquest més gras. Més gras, ho haguéssim entès. Ja. Està com una vaca. Està com una vaca. No, sí, sí, esclar que sí, dona, esclar, vull enredar. Molt bé, està com una vaca, molt bé. 5.000 pessetes, les primeres. 5.000 pessetes cap al marcador, està com una vaca. Està com una vaca, què vol dir això? Està grasset. Clar, el dibuix, com que era primer, no acabaves de lligar, no? Però quan ja els he explicat això, doncs sí, senyor, està com una vaca, vol dir que estàs una miqueta amb sobrepès, diguem-ne. Tenim un magnífic, meravellós dibuix amagat, destapin la primera casella, els concursants. Aquí veuen un fragment del dibuix que ens portarà a endevinar un refrany. Un refrany. Poden dir el que vulguin, eh? Que no perden res per dir el que vulguin, eh? Any nou. Any nou.
van molt bé sobre la pista, ja han vist alguna cosa, vostès, eh? Sí, sí, han vist alguna cosa, però encara és poquet, és poquet. Però més endavant, un altre dibuix. Dibuix que també van veure, potser, en el darrer programa. Els espectadors i vostès. Qui diu alguna cosa, Gemma i Esther? Perdre un ronyó. Perdre un ronyó, no. Àngels i Albert? Tapar un ronyó. Tapar un ronyó, no. Veiem, segueixin bé el dibuix. Fixin-s'hi que és un senyor a qui veiem els ronyons. I de sobte hi ha com un mocador, que tapa, diguem, però no és la paraula tapa, un ronyó. No ho veuen, aquesta frase feta, que els hi ha hagut. Amagar un ronyó. Amagar un ronyó, no. Rebot darrer per l'Àngels i l'Albert. Costar un ronyó. Costar un ronyó, no. He de tenir un ronyó cobert, o tenir el ronyó cobert. El rap aquest el que fa és cobrir el ronyó. I què vol dir tenir el ronyó cobert? Doncs tenir força diners. Aquest té el ronyó cobert, vull dir que qualsevol dificultat està preparat per anar per la vida, no hi ha problema. Un altre dibuix. Dibuix que també va sortir al darrer programa, i aviam si vostès filen prim, perquè van estar a punt de dir-ho, però no exactament. Vinga, Gemma i Esther. Demanar la paraula. Demanar la paraula. No, Àngels i Albert. Buscar la paraula. Buscar la paraula. Fixin-s'hi en el dibuix. És un senyor que busca, perquè el signe d'interrogació està buscant, i aquest bosc està ple d'unes lletres aquí, escrit que posa paraula, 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 que... És a dir, està buscant alguna cosa que no troba. No sé si diu més clarament. Algú pitja aquí, Gemma i Esther? Buscar les paraules. Buscar les paraules, no. Àngels i Albert. No? Llàstima, era no trobar paraules. Ahir, al darrer programa, van dir no trobar paraula. És no trobar paraules, donat que n'hi ha moltes. No trobar paraules. No saber com expressar el que es pensa. Passa res, tranquil, si hi ha més dibuixos. Nom amb complement. Fixin-s'hi en tota la història. Això és com un serial, ja veuran. Final tràgic. Qui diu alguna cosa? Pilot suïcida. Pilot suïcida. Exacte, pilot suïcida. Molt bé. 5.000 pessetes més al marcador. Molt bé. Gemma i Esther, 10.000 pessetes. Què vol dir pilot suïcida? Ara ens ho ha d'explicar. Doncs... No? Eren aquells pilots que a la Segona Guerra Mundial pilotaven un avió i es llançaven contra un portaavions, per exemple, nord-americà, els japonesos, i es mataven, esclar, evidentment, que se suïcidaven perquè morien amb l'acció, no? És un pilot suïcida. Molt bé, escoltin, vinga, destapin una casella, la segona casella del dibuix amagat, i avui va justet, això. Any 10. Estem buscant un refrany, És un refrany amb rodolí. Amb rodolí. Amb rodolí. Què és el... No, no, res, no? Deixem-ho córrer, el temps ha passat. Per més endavant, que destapem una miqueta més, si no, encara està difícil, això, Aquest dibuix. Frase feta. És el nostre paleta, el Josep Enric, que està fent una cosa amb si mateix. Estem buscant una frase feta, Per tant, el dibuix ens orienta, però tampoc ens ho apama massa. Àngels i Albert. Fer-se fort. Fer-se fort. Molt bé, molt bé. Ja convenia, perquè aquí tenim les primeres 5.000 pessetes de l'Àngels i l'Albert, el seu marcador. Molt bé, enhorabona. Fer-se fort, què vol dir, Àngels? Expliqui'ns-ho. Doncs, a veure... Doncs potser quan no tens massa raó, però voler-la tenir... Bé, en qualsevol cas, no rendir-se, tenir força, voluntat davant d'una situació difícil, fer-se fort en una situació. Molt bé, doncs la casella ara és per vostès, per tombar endavant. És un dibuix molt ampli, molt complet, però déu-n'hi-do els elements que es troben. Any de neus, any de déus. Anys de neus, anys de déus. I si m'ho fa en singular, en lloc de plural, com m'ho diria? Any de neu, any de déu. Any de neu, em sembla que sí, em sembla que hi ha neu, hi ha déu, hi ha anys, vents, tot bo.
Any de neu, any de Déu, correcte. Molt bé, hi havia 35.000 pessetes al marcador. Escolti, veuen com de sobte aquí ja puja. Molt bé, 40.000 pessetes. Molt bé, any de neu, any, any de neu, any de Déu. O any de neus, any de Déus. Però és més corrent amb el singular, eh? Què vol dir això? Doncs no ho sé. Doncs vol dir que si neva és un any que hi ha una bona collita. Per tant, això és bo, que nevi és bo, hi haurà aigua, hi haurà bona collita. També les estacions d'esquí fan l'agost, està molt bé, eh? El desembre i el gener, està molt bé, que ja convé. Vinga, doncs, ja que hem esgotat el dibuix que teníem amagat, anem a buscar un altre, però abans, abans cal, com sempre, buscar el màxim valor pels nous dibuixos. Endavant. 8.000. 8.000. No anem cap als màxims, però déu-n'hi-do, anem acostant-s'hi, eh? Ens anem acostant. Molt bé, per 8.000 pessetes, el primer dibuix. Frase feta. Filip primer, eh? Qui pitja? És el que veuen, eh? És el que veuen. No, no busquem cap simbolisme estrany, no hi ha cap cosa amagada. Gemma i Esther. Tapar el món. Tapar el món. No és tapar el món. Àngels i Albert. Tirar una paret a terra. Tirar una paret a terra, així de fàcil. Molt bé, correcte. Vinga, 8.000 pessetes més al marcador, 48.000 pessetes per l'Àngels i l'Albert. Molt bé, eh? Que els veiem molt tímids al principi, ara els veig arrencats ja. Eh? Ja van engegats, ara, molt bé. Què vol dir tirar una paret a terra? Doncs això, tirar una paret a terra, no vol dir res més. Home, en un sentit simbòlic, figurat, vol dir treure dificultats del davant. Però en qualsevol cas és això, eh? Tirar una paret a terra. Vinga, casella del nou dibuix amagat. Aquí estem buscant una altra frase feta. Molt maco el dibuix, ja el veuran, és molt maco. Molt entenedor. Jugar a tres bandes? Jugar a tres bandes, doncs sí. No, un moment, vull dir que no és la resposta. Ah, no, és la... Sí, no, no és la resposta, però està molt bé. Ho han entès, han captat el sentit del dibuix, ja ho veuran, eh? Ara només cal que destapin les caselles corresponents i aquest sentit que han donat l'Àngels i l'Albert, ho diuen també com a pista, la Gemma i l'Esther i vostès des de casa, és molt correcte, eh? Això de jugar a tres bandes ens va molt bé, com a pista. Vinga, un altre dibuix. Això és un nom en complement, també podria ser el títol d'una pel·lícula. Àngels i Albert. Porter de nit. Porter de nit, esclar que sí! Marcador, 8.000 pessetes més, escolti'm en força. Molt bé, 56.000 pessetes. Gemma i Esther, cal que espavilin pitjant ràpid, perquè si no... Sí, sí. I primer vostès anaven molt bé i ara les tenim aturades. No s'amoïnin, que ja veuran com això s'accelera. Porter de nit, què és un porter de nit? Doncs un porter que treballa a la nit. Un porter de nit també pot ser un porter mecànic, un contestador d'aquests que pitges un botonet i respon algú que funciona només de nit. La pel·lícula recorda un porter de nit? No. No? No la vam veure. Molt bé, gran pel·lícula de Liliana Cavani. Vinga, doncs, una casella del dibuix animat. Dic el dibuix animat. Sí, animat i amagat. Està difícil, encara, això, eh? Ens sembla, vaja, el fet que està difícil. Però amb la seva intuïció poden dir el que vulguin. Joc de nens. Joc de nens. Sí, és un joc. És un joc, eh? Sabem que és un joc a tres bandes, que és un joc, és a tres bandes, però, esclar, cal matisar, cal arrodonir i buscar aquesta frase feta més endavant. Aquest dibuix, ara. Atenció, nom geogràfic. Ara poden dir ja Gemma i Esther. Castell Tallat. Castell Tallat, sí, correcte. Vinga, 8.000 pessetes del marcador, 18.000 pessetes per la Gemma i l'Esther, que ja tocava, sí. Castell Tallat, on està el Castell Tallat? No. A la serra del Castell Tallat, a la serra de Castell Tallat, que és un poble del municipi de Sant Mateu de Bages, al Bages, No el coneixen? No. Jo tampoc, però deu ser molt bonic, segur que sí, Molt bé. Destapin casella. Mira, està bé, tenim un element. Frase feta, recorda-t'ho, Jugar amb la tele. Jugar amb la tele, veiem la tele aquí.
és una tele, eh? Jo els puc assegurar que no és una tele, ho dic com a pista, no val, eh? Una pista, perquè li serveixi després, no és un televisor, això. No, en absolut. No s'hi assembla gens. Caldrà alguna casella més, aviam. I després, ja quan surti aquesta casella bona, ho tindrem molt clar des de casa, vostès també aquí. Aquest dibuix. Nom amb complement. Fixi't, Gemma i Esterra. Guia de museus. Guia de museus. No és guia de museus, Àngel i Albert? Guia de museu. No és guia de museu. Aviam, jo entenc que això del museu, que no pitgi ningú encara, eh? Això del museu els pot fer equivocar i els fa equivocar. Oblidin-se del museu. El que passa és que aquesta noia treballa al museu. Eh? La noia aquesta que surt amb el telèfon treballa al museu. I treballa, ja ho veiem de què treballa, perquè ho posa aquí, eh? Ho posa, eh? Ho diu aquí, eh? Què? Perdó, eh? Guia telefònica. Guia telefònica, esclar que sí, guia telefònica, molt bé. 8.000 pessetes al marcador de la Gemma i l'Esterra amb la guia telefònica, 26.000 pessetes. Tots sabem què és la guia telefònica, però l'Esterra ens ho explicarà. Bueno, és el listí on te mires els telèfons. Exacte, per trobar les treces, els telèfons, molt bé. Perfecte, una casella del dibuix amagat, aviam si ho veiem més clar, ja. Sí, déu-n'hi-do, déu-n'hi-do. Jugar amb l'espasa i la paret. Jugar amb l'espasa i la paret, no. No, no és jugar amb l'espasa i la paret. Tot i que jo ara ho dic com a pista que li toqui, jugar és bo. És a dir, la frase, aquesta frase feta, comença amb jugar. Jugar. Hem dit que tres bandes abans. Hem de jugar tres bandes, sí, però ara ja tenim els elements, eh? No és un televisor, el que hi ha en primer terme, i el que sí es veu clarament és una carta, eh? Una carta d'un joc de cartes. Aviam si amb això, aquestes pistes, ja la cosa funciona millor per d'aquí una estoneta, perquè no sé si... Bé, alguna cosa més veuran, però així ja vam pensant i rumiant, eh? Un altre dibuix. Atenció, programa de televisió. Encara que no l'hagin vist mai, aquest programa de televisió, el dibuix és molt entenedor, eh? Diguin el que estan veient i està clar, això. Vinga, no pitjor ningú aquí. Àngels i Albert. Cuines. Cuines! Molt bé, cuines! Molt bé. Doncs vinga, 8.000 pessetes al marcador de l'Àngels i l'Albert, 64.000 pessetes, cuines, un programa de receptes de cuina que s'emet per TV3 entre 1 i 3/4 cada dia, amb diferents cuiners d'arreu de Catalunya. L'han vist? Sí, alguna vegada, sí. Alguna vegada. El nom no el sabíem. No, no. La Gemma i l'Estera l'han vist, sí, també? Sí, però ara no hi caiem. Cuines, es diu així, cuines. Fàcil, ben senzillet. Vinga, casella del dibuix amagat per l'Àngels i l'Albert. Fer trios? Fer trios. Trios. No sé en quin sentit ho diu, tampoc la vull interrogar, tant se val. No. No, no, no. Jo he dit abans, els hi recordo, que comença per jugar. Aquesta frase feta comença per jugar. Jugar... estem veient un nen que està jugant a pilota. Això està clar, no? Ho dic com a pista, per després. Però està jugant amb dues coses ben curioses i especials, però conegudes. Una d'elles veiem clarament que és una carta, no? Una carta d'una baralla. Ah... pista perquè li toqui després. Vinga, un altre dibuix. Frase feta. El nostre paleta, el Josep Enric, què està fent? Gemma i Esterra. Fer el testament o construir el testament. Fer el testament. Fer testament, correcte. Molt bé. 8.000 pessetes pel marcador, per la Gemma i l'Ester, que ja convenia. 34... no és que estigui malament, però ja va bé, no? 34.000 pessetes, molt bé, les dues germanes, recordem-ho, de Sant Pere de Ribes. Què vol dir això de fer testament? Doncs prevenir, per abans que et moris, doncs fer el testament. Per escrit davant d'un notari, o no cal. Per escrit, sí, sí. Per escrit vostè i ja li serveix, abans de morir. Amb les seves últimes voluntats. Això. Molt bé. Fantàstic, anem pel dibuix aquell amagat, aviam si amb una casella més ho tenen clar, vinga. Què estan veient aquí? Vinga, estem buscant frase feta, comença amb jugar. Jugar contra l'espasa i la paret.
No, aviam, no, no. Donarà la pista que em penso que ha de ser la bona ja... Vaja, home, totes les pistes són bones, sempre i quan, doncs... No diguin clarament la resposta, no? Aviam, és un nen que està jugant. Sabem que la frase feta comença amb jugar. I l'espasa que estan veient, perquè és la carta de l'as d'espases, deu ser això, no sé què, tant se val. No en facin cas de l'espasa, no té res a veure. L'únic valor és la carta. I aquesta carta forma part d'una baralla. És a dir, el conjunt de cartes se'n diu baralla. I pel que estem veient n'hi ha una i una altra. Ah, ja ho sabia vostè, això. Sí, home, ja, segur que des de casa molts de vostès ho sabien. Aviam si ara els concursants ja piquen i ho diuen la bona. Un altre dibuix. Frase feta. Frase feta poc coneguda, poc coneguda. I a més és un rodolí. O mig rodolí. Gemma i Esther. Sol dol. Com? Sol... Curar el dol. Curar el dol. Curar el dol, no és curar el dol. Àngels Gilbert. El sol cura el dol? El sol cura dol. Molt bona cosa, així, molt bé, correcte, molt bé. 8.000 pessetes per l'Àngels i l'Albert, que pugen al seu marcador 72.000 pessetes. El sol cura tot dol. El sol cura tot dol o tot el dol. Què vol dir això? Que el sol és un element important per la salut, que ens proporciona vitamines i és un aspecte saludable. És una frase poc utilitzada, les coses com siguin. Potser s'utilitza més cap al sud de Catalunya, Castelló, València. Casella del dibuix amagat. Jugar amb l'as amagat? Jugar amb l'as amagat. No, no, no. I mirin que jo m'ha semblat que abans ho havia dit ja la solució feta, perquè he utilitzat una paraula que és clau. Més ben dit, són dues paraules claus, que és la mateixa paraula. I no sé què explicar-los més. Segur que des de casa molts ho han endevinat. Això és jugar... Aviam, jo... Mira, farem una cosa. Els explico el sentit de la frase feta, d'acord? A veure si ja ho tenen més clar. Tenir dues possibilitats diferents davant d'una actitud. Tenir dues possibilitats diferents davant d'una actitud. Aquest és el sentit de la frase feta. Aviam si ara ja troben el dibuix i ho veuen clar, això per més endavant. Aquest dibuix. Nom amb complement. Si no l'endevinen, els mossegaré. No, per un regal. Vinga, Àngels i Albert. Panera de Nadal. Panera de Nadal. Clar que sí, correcte, molt bé. 8.000 pessetes del marcador per l'Àngels i l'Albert, amb aquesta panera que els ha portat un bon regal, 80.000 pessetes, i ara m'han de dir la frase feta que estem buscant del dibuix amagat, perquè ja no tenen ja més escapatòria. Vinga. Vola que els recordi el significat, Tenir dues possibilitats diferents davant d'una actitud i d'una decisió. Jugar a dues bandes? Jugar a dues bandes. Hòstia, ara sí que m'han deixat, comut, jugar a dues bandes. Més que d'una casella, Repetiré la paraula clau, baralla. Una carta forma part d'una baralla, i aquí hi ha una baralla de cartes, i l'altra és el mateix. La cosa que està d'esquena és el mateix que la que estan veient. Per tant, és jugar amb què? Mirin, els que ho saben des de casa, perdonin que estem aquí enganxats, aturats, passa res, i si no ho saben, ara va la bona, però abans un dibuix. Locució no és més que el que estan veient. No es compliquin la vida. Què pinja aquí, Àngels i Albert? Boina verda. Boina verda, correcte, molt bé. 8.000 pessetes més al marcador, 88.000 pessetes. Molt bé, Àngels i Albert. I ara només ens queda una casella per destapar del dibuix amagat. Per tant, poden destapar-la, però si no l'encerten, hauran de fer aquí un... Jo què sé, hauran de fer una subhasta. Vinga, endavant. Hi ha 8.000 pessetes. Escolta'm, per 8.000 pessetes, meravellosa xifra, poden dir vostès la solució finalment. Jugar amb dos asos. Després d'un peregrinatge per totes les... Jugar amb dos asos. Ara sí que m'ha deixat fumut i fet... Aviam, ara ha acabat el temps. Ara ha sonat la d'això. Digui la resposta. Jugar amb dos asos. Ai, jo no sé... Segur que vostès, des de casa, ho sabien. Potser fa estona, no ho sé. La Gemma i l'Esther, jo... Fa encara que ja ho sabien. La resposta la dono jo ara. Jugar amb dues baralles.
Sí. Jugar amb dues baralles! Sí, què vol dir, Àngels? No ho havia sentit mai, això. Sí. Jo encara... Sí o no? Si no, farà mala consciència. Ho havia sentit dir o no? Jugar amb dues baralles, és a dir, tenir dues opcions, dues per resoldre qualsevol cosa, com havia dit abans amb l'explicació. Escoltin, aviam, com que ens queden 8.000 pessetes, i no ens les podem quedar nosaltres, perquè no seria just això, ara posarem un dibuix, un sol dibuix, i qui el sàpiga, la frase feta o el que sigui, qui sàpiga el que significa, ens ho diu. Però no hi ha temps. Per tant, així que vegin el dibuix, el primer que vulgui pitgi. D'acord? I si és que no, doncs vinga, per l'altre no hi ha rebots. Qui ho sàpiga, pitgi aquí. No hi ha temps. D'acord? El primer que ho encerti s'emporta aquestes 8.000 pessetes que ens quedaven del dibuix amagat. Aquest és el dibuix. Àngels i Albert. Dormir com un tronc. Dormir com un tronc, molt bé, correcte. Doncs les 8.000 pessetes per l'Àngels i l'Albert, que se les han guanyat a costat, això, escoltin. Les han guanyat per un altre camí, Vull dir, dormir com un tronc, que vol dir dormir com un soc, allò que no et desperta ningú, per més soroll que hi hagi. Molt bé, Àngels i Albert, a costat una mica, això ens ha fet patir, I Gemma i Esther, no, escoltin, avui ha anat això... No es deu saber que algun planeta, jo que sé, l'altre dia també ens va passar i la cosa ens va una mica frenat, Gemma i Esther, moltíssimes gràcies, les dues germanes de Sant Pere de Ribes. Salutacions a Sant Pere de Ribes. Gràcies. Quan vulguin, torni. Gràcies. A reveure. Àngels i Albert. Bona manera que vagi, sisplau. Vinga, endavant. Molt bé, i ara els posarem en marxa en un minut al màxim, Ara sí que poden dir el que vulguin, No és una resposta, amb tantes que vulguin fins a endevinar-la. 5 respostes, 5 lletres que tombaran, al darrere hi ha 5 dibuixos, són frases fetes, el que sigui, en un minut, sempre en línia, horitzontal, vertical, en diagonal, preparats, sí, i guanyen aquest viatge, escoltin, fantàstic viatge. Canàries us espera. Allà viureu un intens cap de setmana ple d'emocions i sorpreses exclusives pels guanyadors de Si l'encerto l'endevino. Doncs amb el desig d'enviar-nos ben lluny un lloc tan maco, preparats, concentrats i molta sort. Atenció, temps. M. Casa Major. Casa Major, molt bé, una altra. I. Fumbre un clatellot. No. Una altra. Una altra lletra, vinga. Quina? N. Treure diners del banc. No. És el que estan veient? Una altra. Una altra. Quina? G. Servei públic. Sí, però quina mena de servei? Dona pública. Dona pública, correcte. Una altra? Ah. Ei, aquesta ens queda tapada ja. Llàstima. Molt bé, que era difícil aquest. La SP era servei públic, però serà una senyora allò que ja tenia un aspecte dubtós, dona pública, per dir-ho així, suau, no? I no hi ha hagut sort amb les lletres, però ha anat molt bé. Ha anat molt bé i han guanyat, escoltin, han guanyat no sé quan, que no veig des d'aquí, és que em fa reflexes, perdó, 96.000 pessetes. No me'n recordava, jo. Vostè sí que se'n recordava, no? Oi que no van tan esbarats com jo, esbarats, des d'aquí. 96.000 pessetes als nòvios de Sarrià de Ter. Moltes gràcies, m'ho ha passat bé? Molt bé. Doncs salutacions a Sarrià de Ter, que vingui tothom de Girona que vulgui, de Sarrià de Ter i de Girona, que està al costat, No fessi mar amb bolics, Perquè vostè no li agrada que li diguin que està tan juny, això. Té personalitat, Sarrià de Ter, no? Doncs vinga, tothom de Sarrià de Ter aquí a concursar. Gràcies per la seva atenció, per vostès, per mirar-nos, per jugar amb nosaltres. I anem a comptar diners, anant molt bé, això. Vinga, anem a comptar diners. Pilot suïcida. Fer-se fort. Any de neu, any de Déu. Tirar una paret a terra. Castell tallat. Cuines. El sol cura tot dol. Dormir com un tronc. Dona pública. A vegades, per participar en els concursos de televisió, s'han d'enviar etiquetes de productes.